Les platges palmesanes de Can Pere Antoni, el Molinar i Ciutat Jardí ja estan obertes. La situació torna a la normalitat després de romandre i tancades a causa de vessaments d'aigües pluvials i residuals. Una situació que es dona quan es produeixen pluges intenses. Emalla, però, no descarta que s'hagin de tornar a tancar si torna a ploure amb intensitat. La solució a mitjà termini serà la instal·lació d'una nova canonada de 2 metres de diàmetre. El projecte suposa una inversió de 26 milions d'euros finançats amb el cànon de sanejament i es posaria en marxa a finals d'enguany. Esperam que durant el 2020 se pugui finalitzar aquesta obra i que és una obra que consisteix en aquest col·lector que transcorre entre les avingudes, les alçades d'escola graduada, fins a Cedar 2, de vores Coll d'en Rabassa. O sigui, són total 5 quilòmetres de longitud, 2 metres de diàmetre i 10 metres de profunditat d'aquesta tuberia.